Hola, bona nit a tothom. Hola? Hola, hola, Hola. bona nit. Hola. Veureu que hi ha una cosa nova. Ells encara no ho han vist, però hi ha totes unes estrelletes que es mouen. I és perquè vaig voler provar un gràfic de barres de so que posa l'OBS i així igual ens ajuda també a veure si els sons ens van i també ajuda visualment aquí a veure qui està parlant. Bona nit a tothom. Quina sessió portem ja? 14. Present aquesta. Agafa'l. Aquesta. Sessió 14. La sessió passada, la 13, la vam jugar, però va estar agafada, perquè la vam acabar jugant un dimarts 13, ai, un divendres 13, perdó. Divendres. Divendres, divendres. I no, no sé si... Sí, crec que per votació popular el Jordi, l'Erevar, ens farà un petit resum de què ens va passar. Jo que, el que sí que us ajudarem una cosa. Jo vaig començar fent una mena de flashback d'una dona vestida com amb una mena de túnica religiosa, amb una vestimenta religiosa que venia, anava de oest a est, direcció, diguem-ne, cap a Valaki, com si vingués de Cresc, diguem-ne. I se li feia de nit i començava a sentir sorolls i en un pont de fer, de pedra, perdó, es veu sorpresa per una figura que és l'Estrat, que la mossega, la drena, li drena la vida i cau mort al riu. I aquí és on vaig enllaçar on l'Erevan, un cop havia baixat a rentar-se la cara al riu i a veure una mica d'aigua, surt alguna cosa que l'agafa. Llavors, Jordi, tot teu el resum. Doncs l'Erevan tenia moltes ganes de rentar-se la cara al riu i refrescar-se i en aquell moment, doncs, quan estava agafant aigua, unes mans van sortir de dintre, com unes mans fantasmagòriques, amb una boca que li va començar a xuclar com tota la vida. L'Erevan, per sort, es va poder escapar i va esquivar una mica l'atac. Després aquesta espècie de fantasma, això, se'n va anar cap a dalt al pont i va atacar els seus amics i van estar lluitant durant una estona fins que aquest espectre fantasmagòric molt així inanimat però amb poder estrany, doncs va marxar. Després, caminant, van seguir el camí, van estar decidint si anaven per la part de dalt o per la part de baix. I quan van haver decidit quin camí agafaven, que van agafar el de dalt, van trobar un llibre amb les tapes negres que van descobrir que era un llibre màgic de màgia negra. Van decidir quedar-se'l i van ser... Perdó, algú recorda què passava amb aquest llibre? I va quedar escrit el somni de la Ah, Helga, veritat, cert. d'una visió que havia tingut amb Sun, i, o amb un temple de Sun, i es quedava allà tot escrit. I I crec recordo... recordar que algú va estripar la pàgina. Exacte. Qui Algú la va va estripar arrencar, la la mà? pàgina perquè va pensar que no era bo que el somni de la Helga estigués escrit allà. I bé, això s'ha de netejar. Sí, arrencar pàgines d'un llibre nigromàntic sempre és una molt bona idea. Bueno, no ho sé, s'havia de provar. Vam seguir caminant i fins que vam arribar a les vinyes del Bac dels Vins i allà, amb un bosquet que hi havia amb un dels costats, hi vam trobar el fill de l'amo de les vinyes, que El després pare. de... no era el David, que és el fill del... Davian És el es pare del... deia. És Davian és el Davian. pare del taverner. Ah, això, el Davian, vale, el pare del taverner. Que vam descobrir que no es parlaven per algun motiu i al final vam decidir que l'ajudaríem, vam descansar unes estones amb ells i al final quan hi havíem descansat i menjat i això, vam decidir anar cap a la casa. I quan anàvem cap a la casa, doncs ens vam trobar que de cop i volta
un munt de sarments van prendre vida i ens van començar a perseguir. I ara ens trobem davant de la casa, a veure per on decidim entrar. La casa que... La casa que ens van dir que... Que estava ocupada per druides, que els havien fet fora. Exacte. Recordo també que en Davian Martikov, que està amagat en aquest petit bosquet que hi ha al nord d'aquestes vinyes, davant d'aquesta gran casa, no estava sol. Estava amb 4 o 5 familiars més, perquè és això, no? Feia uns dies que la casa havia estat ocupada per uns druides. Doncs... fins aquí el resum. Espero que serveixi a tots aquells que ens esteu seguint l'aventura. I ara sí que... passem intro i anem a jugar la 14a d'Estrat. Comencem. Estem aquí davant de les... de la porta de la casa i jo els dic, mireu, mireu, cap aquí hi ha una porta que sembla que sigui la porta del darrere i està oberta. Ho situo una mica. Darrere vostra, aquesta vinya enorme de ceps secs, morts, gairebé semblen figures fantasmagòriques, entremig d'aquesta boirina plana i baixa. De cop, moltes del que semblen les mateixes vinyes, dels mateixos ceps, s'aixequen i comencen a crepitar i aixecar-se. En podeu comptar desenes. Desenes. Comencen a córrer. No podeu ni diferenciar el que són extremitats superiors i inferiors. Gairebé semblen com pops. Es dirigeixen tots cap a vosaltres. Davant vostra, aquesta casa enorme. Davant per davant, la porta principal està tancada. A la vostra dreta, a l'esquerra del mapa, veieu que hi ha un porxo amb unes tines de bramar. A la vostra esquerra, la dreta del mapa, una cotxera. Veieu treure al cap les llances d'un carro. I encara més a l'est, a la vostra esquerra, el que és clar que són les cavallerisses. Erevan, ara sí, la partida és vostra, digueu. Jo segueixo en direcció d'això, com diu l'Erevan, i al veure la porta oberta, bueno, de fet, l'últim cop que allò estava invisible, els hi proposo d'entrar a davant per veure què hi ha. Tot això càmera ràpida perquè ens estan seguint. Càmera ràpida i tirem endavant, que tothom no em veieu. Estic d'acord, tirem cap allà. D'acord. Endavant, Mil. I tots a darrere, vull dir que... a fons no cap allà. No sé, David, si vols que... Sí, col·loqueu-vos aquí dintre la cotxera i us explicaré què veieu. Comenceu a pujar a unes passarel·les que són de fusta i al mig hi queda aquest carro. I dintre el carro, ara que esteu més alçats, està clar que aquestes passarel·les són unes passarel·les que et deixen a l'alçada perfecta per carregar i descarregar aquests carros. Veieu que està carregat en 3 botes de vi segellades. Són les botes que... el vell Martikov, en Davian, us havia dit que estan encara plenes de vi. Davant de la Mil, una porta està oberta.
És una porta que porta cap a dintre la casa. Fem una tirada de percepció. Fem la primera tirada. Tots, sisplau. Val. Quan alceu la vista, us n'adoneu que a dalt, a través d'un forat, es pot arribar al segon pis. De fet, pengen cordes i politges que segurament fan servir per carregar els carros. I l'Erevan, per un moment, t'ha semblat veure un ombra rondar per aquí dalt, molt ràpida, molt fugissera, la resta no l'heu vist. Ni tan sol l'Eldon, que estava molt atent. Bé, jo em veure la porta mig oberta i intento escolar-m'hi en sigil. Jo, abans que la Mil se'n vagi del tot, els hi dic, saben que estem aquí. He vist un ombra aquí dalt. Què fem? Anem a per ella? A per l'ombra, vull dir. Hi ha moltes coses darrere que ens segueixen. Sí, sí. Cap dintre. I farem cap dins. Tiraré cap a dins. Doncs va. Comenceu a entrar, doncs. I tanquem la porta. Val. Entreu en un passadís molt petit. De fet, si voleu, us hi entro, malgrat aquí dintre us n'adonareu que no hi cabeu pràcticament. A veure. I et deixaré aquí el Helga. Sí, sí. Tanqueu la porta. Aquesta porta està esbotzada i el pany està espatllat. Haureu de buscar alguna cosa per trobar-la si realment voleu. Perquè de fet quan tu entres l'última veus un nus de muntanya de ceps caminants que gairebé es trepitgen els uns als altres, que es van apilotonant i que es van dirigint cap a vosaltres, cap a la vostra posició. Mil, tu que entres a l'oest, el que veus és una sala enorme i t'embriaga una olor de vi fermentat. Veus, davant teu, veus una gran tina molt alta, de fusta, de les que omplen perquè el vi fermenti, perquè el most fermenti. És tot el que pots veure entre aquestes portes entreobertes, mentre en aquest passadís us apilotoneu la resta, l'Erevan, l'Eldon, el Zoc, aquí, super apretat. Jo abans de tancar, les branques aquestes, a quina distància estan? Les teniu a 90. Vale. 90 peus. Entenc que a davant veig una escala de cargola que puja amunt, no? Disculpeu, no us he explicat el que teniu just al sud d'aquest passadís, i és que no és una escala de cargol, és una rampa de cargol. És totalment llisa. I va en dues direccions, baixa a baix i puja cap a dalt. Per les marques que veieu al terra, sobretot, podeu deduir que per aquí carreguen i descarreguen les botes. Els aros de les botes han deixat un rastre molt característic en les lloses de pedra. Vale, jo li dic amb el Toc, li dic, Toc, aguanta la porta, que busquem algú per trobar-la. I entro dintre la sala. Toc, estàs mutejat. En busca d'alguna barra o alguna pal o algo que pugui trobar-la. Ara sí que se't sent. Veig que també veig les intencions de l'Eldon i també l'ajudo a buscar aquesta pal i barra. Jo, si aconsegueixo passar per aquí, vaig a falcar la porta. El passadís és net. No hi ha res que pugueu trobar aquí per falcar-la.
I a dintre aquí, a la sala de les tines? Aquí hi ha moltes coses, però hi hauríeu d'entrar. Jo dic d'entrar aquí dins, eh? Jo entès que l'Eldon deia d'entrada, sí. Sí, sí. Doncs... entreu-hi. Doncs vinga, pam. És espaiós aquella sala, perquè aquí la porta no m'hi estic gaire, eh, company? Aquí on ets ara, aquí no hi ha porta, eh? Sí, on hi ha la... On és la porta? La porta està just on hi ha l'Helga. La Helga, aquí. Val. On és la Helga? Aquí. Si us sembla bé, us distribuiré dintre la sala. Sí, sí. Si posem uns bidons d'aquests de vi. Exacte. I us explico on us trobeu. Vale. Com us deia, una intensa olor a fermentació de vi omple aquesta cambra de dues altures. La dominen quatre enormes cubes molt grans de fustes. Tenen 8 peus d'ample i 12 d'alt. En el centre de la sala hi ha una escala de fusta que permet pujar a una balconada també de fusta, situada a 10 peus d'alçada. Aquesta s'extén per tota la paret sud d'aquesta sala, al mateix nivell que s'alineen les quatre finestres que hi ha. Apilats juntament amb la paret de sota la balconada hi ha barrils vells i buits on hi podeu llegir el mag dels vins, gravat a foc als seus costats. Aquesta balconada encara puja uns altres 5 peus més mentre continua al llarg de les parets oest i est, terminant amb... acabant amb portes que condueixen al nivell superior de la bodega. Sota aquests balcons laterals hi ha diverses portes, algunes de les quals estan obertes ben bé de bat a bat, i unes grosses, gruixudes vigues s'extenen sota aquesta teulada aquest teulat pronunciat en pendent. I sobre les vigues veieu una cosa. Veieu una desena de corbs reunits un al costat de l'altre i silenciosos. Us observen. Aquests corbs els fregiré. Pensava exactament el mateix. Jo us dic, i si posem els barrils de vi a la porta? D'acord. D'acord, jo posaria els barrils i pujaria cap a dalt. Posem-ne suficients perquè toquin a la paret del final d'aquí, és a dir... Expliqueu-m'ho com ho feu. Que quedi trebat. Ajudeu-me a veure-ho com ho feu i qui ho fa. Passa mà de barrils des de la porta, crec fins a la paret, no entenc, Helga? Sí, em diria posant... Perquè estan buits, s'han de falcar d'alguna manera. Sí, exactament. Qui es queda falcant barrils a la porta? El foc. Sí, jo de moment l'estic aguantant. Els barrils els heu d'anar portant. Li anem portant els barrils, rodolant, i ells els van portant. Us imagino una mica així, no? Sí. Fent com una mica de cadena. Sí. Eldon, orella esmolada, sents cruixir aquesta passarel·la, aquest segon pis que té aquesta gran sala de fermentació. I quan et gires, en aquesta balconada que ha cruixit, et treu la vostra mirada, concretament hi ha la de la Helga i la de la Mil també. Una figura. Una figura d'aspecte salvatge i està apoyada sobre un barril, el que teniu més occidental, un d'aquests enormes barrils de fermentació. I veieu que està abocant un petit flascó d'on hi cau un espès xarop a dintre. Amb la tabola que esteu fent dels barrils, es gira i us mira, es veu descobert i sembla gairebé un animal. Va vestit amb pells i al cap porta
lligades una mena de cornamenta de cabra. Porta el cabell llarg i molt descurat, ben embullat. Us mira amb uns ulls salvatges. De sobte, observeu que alguna cosa es desplaça pel terra del pis de sota i s'amaga darrere de les escales i desapareix darrere d'una de les grans cubes. Esteu segurs que era alguna mena de branca o alguna cosa així? Com tenim la porta? Ja està bastant... Hem tingut temps de moure uns quants bidons o no? Entenc que sí. Això està al nostre nivell, entenc? O sigui, us heu d'imaginar que aquesta gran sala té com un balconet a dalt, val? Sí. Que és aquest que està dibuixat amb una línia discontínua en el mapa. Doncs això és un nivell superior que dona el mateix nivell d'on acaben aquestes grans tines de fermentació. I des d'allà tira aquesta mena de xarop llefiscós cap a les tines a dintre d'una de la més occidental. La més occidental és la més llunyana, eh? Sí. Si ja ho tenim falcat, podem tornar a entrar a la sala, perquè bé, bé. Amb un moviment gairebé salvatge animal, desapareix de quatre grapes i sentiu com la passarel·la de sobre cruix. Jo dic, anem a dalt. Sí, jo també. I me'n vaig cap a l'escala de cargol aquesta, bueno, la volta de cargol. La volta, sí, la rampa de cargol. L'Eldon desapareix. Jo el segueixo. Dic en veu alta, eh? Anem cap a dalt, ràpid. Jo el segueixo també, ràpid. Sí. Tots darrere? Sí. Jo, en aquesta sala has dit, David, que hi havia unes escales, oi? Sí, el que hi ha... Com us ho diria? Us imagineu que... Sabeu les escales dels aeroports? Aquelles que fan servir per pujar els avions? Doncs és un artilugi semblant per poder arribar a dalt de tots els barrils. I arribaries també al balconet? Sí. Doncs vaig per la banda central. Doncs diré per aquí. Ho recordo, no sé si m'he explicat bé, que mentre això passava a la passarel·la de dalt, al pis de baix... Allà on estem nosaltres? La Mil, sí, Mil, Helga i Eldon, davant, pràcticament davant vostra, ha passat un d'aquests ceps vius que s'ha amagat darrere d'una de les tines. Ah, això... Vale. Ja m'ha semblat que no m'havia explicat bé. Vale. No, sí. Vale. I d'aquesta sala on estem, hi ha porta? Veieu una porta a la banda nord que està tancada. Però on hem entrat aquí. Hi havia porta? O sigui, sí, aquí hi ha una porta de doble fulla, concretament. No, és que com que estic al costat de veure. Vale. Doncs res, quan sortirem per aquí, tancaré la porta. Molt bé. No, entenc que els últims a sortir... Què que digues? Digues que està més complicat, eh? L'Eldon no ha dit que anava a pujar per aquí al final. Per la rampa. No, cap aquí. Està al mig. Ah, és que no l'he dit. Ah, no, per què? Per aquí pujava l'Eldon? No. Sí, jo entès que per aquí. Per la rampa de cargol. Vale, jo com que estic aquí dintre... Pujava per l'altra banda. Vale. No, doncs jo no el segueixo amb l'Eldon i em quedo aquí baix anant a veure aquest, a veure si trobo aquesta branca que he vist. Bueno. Mil, deixaràs la Helga aquí, doncs? Sí. Li vols dir alguna cosa a la Helga? Ella l'ha vist, no, la branca? Sí, els tres que éreu aquí, l'Eldon, la Helga i la Mil, sí. Vale, vull dir, jo el que li diré és... Barrem el pas a la resta de branques que deuen estar venint pel mateix lloc on ha vingut aquesta. Però on ha vingut? Doncs per algun punt que deu haver-hi obert. Tirada de percepció. Classe de dificultat, 15. Toma. Mentre elles discuteixen, m'imagino un Zoc, l'Erevan i l'Eldon pujant amunt, eh? És correcte, això? Sí. Va. Mil, estàs discutint amb la Helga.
I aquesta primera cuba de fermentació sent sorolls de, a dintre. De fusta en fusta. De fresa. No saps com dir-ho. És més, la sensació que... Per aquesta tirada que m'has fet, que és un 18, no només sent sorolls a dintre, sinó que pots deduir que està buida de líquid. Vale. Li dic, allò que ha tirat el druida no pot ser pas res de bo. Marxem d'aquí. I deia que aquí, què vols fer? Vols anar cap amunt? Cap amunt, tots junts, i cobrint-nos la retaguàrdia. Que és el que hem falcat d'allò. Doncs vinga, anem. I d'aquí dintre intento agafar també algun tros de bidó o el que sigui, per si podem falcar aquesta doble porta, ficant algun tipus de fusta creuada o així. Molt bé. Cap problema. Sortiu d'aquí. Mentre hi han desaparegut els altres tres camí amunt, l'última a tancar és la Mil, creuant en aquestes dues nanses un tros de fusta de barril. Us canvio de mapa. Qui anava primer? Si no recordo malament, l'Eldon, eh? L'Eldon. Vale. L'Eldon, l'Erevan, en Thok. I aquí tanquen la Mil i la Helga. Doncs si em permeteu, primer anirem amb els tres de dalt ara. Arribeu a un passadís calcat al de sota, i el que teniu al nord és aquesta balconada que hi havia just a sobre de del carruatge, al sobre del carro. Eldon, quan arribes aquí i treus el cap, sorprens una figura semblant a la que us he descrit abans. Salvatge. Us mira. Té una cosa que et crida, segurament, l'atenció. Aquesta figura esgrimeix un bastó nuós, fabricat a partir d'una branca que és absolutament negra, i a dalt de tot hi ha alguna cosa que belluga, que sembla que gairebé es precipiti com cap a vosaltres, màgicament. La punta d'aquesta vara negra sembla viva. Segurament et recordarà les extremitats vives dels éssers de fusta que heu vist. L'habitació té tot el terra de fusta i el forat del mig és quadrat, fa uns 10 per 10 peus. I sobre l'obertura hi ha aquest cabestran. I és a sobre aquest cabestran, a sobre aquesta grua, petita grua, és on hi ha aquesta figura amb una posició animal, gairebé de quatre potes, mirant-vos. Que són com d'una grua. Sí, és des d'on pengen aquestes corretges que fan servir per carregar i descarregar els barrils. De fet, perdoneu-me, perquè això encara no ho veieu vosaltres, això ho veu l'Eldon, l'Erevan, i no sé si el Thok li queda molt lluny. Jo no ho veig. Vinga, Eldon. Toca a mi ja. Doncs jo em trec el meu arc i les meves fletxes i m'avanço davant d'ell i li dic qui sou i què voleu, apuntant-lo amb les fletxes. De cop esgrimeix el bastó aquest i et diu: algú sap druídic? No. Druídic. No. Mágico. No. Común, orco. Avisar el nomish undercommon, common. Erevan, fes-me una tirada de perspicàcia. Et mous fins aquí, entenc? Sí. Molt bé.
Entenc que hi ha com una brana, o no hi ha brana. Sí, sí, hi ha... No, bueno, no, no hi ha brana, eh? Aquí no hi ha brana. Només hi ha quatre pilars, perquè al ser una zona d'escàrrega i descàrrega, la brana faria nosa. Vale, vale, doncs m'amago darrere una brana. Ai, darrere un pilar. Així és. Quedi una mica val. Obert. Espera, que tiro per explicar, sí. No, ja l'has tirat, crec, no? Ah, l'he tirat? Sí, no, sí, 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 un 20, un 20 i un arro. Ah, vale. L'Erevan, Erevan. Ah, era l'Erevan, perdona. Sí. No, no, doncs... Hòstia. No entens res del que t'està dient. I no acabes d'entendre quines intencions tens. Tu, Erevan, tu el veus, aquest druida, des d'on ets? Sí. Tens la sensació que està donant importància a aquesta vara, però ara mateix el que està llegint és que està a punt de despenjar-se per les cordes. Jo, ràpidament, com que sóc molt ràpid, el que faig és corro cap a aquest forat, sí, saltant, fent una tombarella a l'aire, i l'intento agafar aquest bastó per tornar a caure a la zona on ja no hi ha el buit. Salt mortal i... Si et surt això... Carpat. Ninja style. Jo volia disparar. No sé si abans o després, però... Vaig sentir que cridava, volia disparar. Clar, la situació és tensa. Ell té la mirada fixada amb l'Eldon, que l'apunta. Amb la qual cosa farem dos tirades aquí. T'haig de demanar, ho sento, però... M'agradaria simplificar-ho més, però penso que si no seria regalar-vos-ho. Una seria aconseguir que aquest salt et surti, el que et pretens. Val? La classe de dificultat no serà molt alta. Te la faré classe de dificultat 12. Fes-me una tirada de el que et vagi millor. Acrobàcies o atletisme? A veure, acrobàcies... Ai... Vaja. Però, un moment, haig de dir una cosa. Jo, tot i fer un mal salt, tinc una cosa que es diu caïda lenta. Per tant, qualsevol cop que jo caic en qualsevol lloc, aplico aquesta allò i representa que el mal que em faig, si és que me'n faig, és molt poc. Digo, comenzando en el nivel 4, puedes usar tu reacción cuando caes para reducir cualquier daño por caída que recibas en una cantidad igual a 5 veces tu nivel de monje. De cop, Eldon, sents uns passos lleugers, veus saltar l'Erevan, que no sé per què, de cop es precipita pel forat. Però li puc agafar el pal o no? No, ni de conya. Salvació de destresa. Classe de... Què vols agafar, flipat? Classe de dificultat 10. Bueno, ja no faig el que volia fer, que era travessar el forat. T'he dit dues tirades. Una per aconseguir el salt i l'altra era una enfrontada amb ell per si li prenies. I ja no has passat de la primera. Tirada salvació de destresa. Classe de dificultat 10. Salvació, de destresa. De la ciutat d'estres és el... Perdona, però no? L'Eldon, quan no. Veu l'Eldon, es queda flipat així. Què collons fot aquest pari? El puto manjo. Que ets el Bruce Lee. Erevan, fas gala de la teva formació de monjo i just et pilles a les cordes del cabestrant i et quedes pillat amb el druida a sobre. La mirada que té és de contrariat, perquè tu sabies que anava a baixar per aquí. És més, pinta correlat. Un moment, Eldon, toc. És que quan el veig distret, el disparo. Toc. Jo anava corrent al darrere, tant d'un poc a un punt veig que l'Ega van s'entrebanca però s'agafa les cordes. Jo no li demano què tal està el druida i directament li llenço la destral. Val, doncs ara sí que després de veus-ho deixat passar aquí com a Pedro por su casa, que deien abans, haurem de fer una tirada d'iniciativa. Seleccioneu token i
Collons. Hòstia, ei, però no esteu seleccionant el toque, que no us, no us surt en el... Ara, ara. Ara, el 19. Un pin? Ah, sí, sí que surt. Però quins numeràquins, no? No m'ha sortit. Jo l'havia seleccionat i no m'ha sortit. Sí que t'ha sortit, sí, tens un 24. Sí, però no... Ah, no t'ha sortit. Vena, fes una cosa. Fes un altre cop la tirada amb el token i et poso 24. Que tu i jo també hem de tirar iniciativa, Montse. No, no, només els presents, eh? Igual, és igual, m'ha sortit i no, tampoc no ve d'aquí. Mira, ja està, apanyau. Surt per darrere, vaig per darrere d'allò i... No, no, estàs per davant. Molt bé. Però guai, les tirades que hem fet, no? Ah... Som-hi, comencem. Eldon. Jo tan bon punt veig... és que em quedo engarretivat, del que he vist. He vist saltar de cop i volta, quan estava a punt de disparar, veig saltar l'Erivan, veig que cau, que s'agafa d'allò, veig el druida que mira cap avall, i mentre mira cap avall, li disparo. Foli. Avantatge. Avantatge perquè... La narració en val, per tant, com que està badant, tiraràs sí, avantatge. Què? I això és la... Ui... Shortbow. Ara. Vinga. Ui, clar. Ara aplicarem allò que us vaig dir, eh? Classe d'armadura 11. O sigui que a partir d'aquí, cada tirada me la narreu vosaltres mateixos. Jo... Clar. Li disparo. La meva intenció és disparar-li el cos. Llavors, la fletxa li va parar just a l'ombro que porta agafada la barra. I el veig cridar molt fort. Però em sembla que manté la barra agafada. Crida, s'agafa... De fet, hi ha un moment que sembla que es despengi d'aquí dalt d'aquesta grua. De seguida es torna a enfilar i li toca a ell. Aixeca la vara. La vara, les puntes de les branques comencen a bellugar-se encara més. El Erevan, mires a sota i te n'adones que el carro està a rebossar d'una mena d'engendros, de branques vives, d'éssers de fusta que es comencen a pilotar uns sobre els altres per intentar-te encalçar. Mentrestant ell salta d'aquí i se'n va cap a aquestes finestres que hi ha a darrere seu. Sembla que s'enfila per saltar. Li toca en Zoc. El Zoc, el que deia des de més, llença d'estral cap al duia de la seva falta. He de tirar què ara? Dispares, o sigui, sobre l'arma, cliques sobre l'arma, buf, vinga. No sé què he fet, un moment. El toques i un 5 de mal. El toco i un 5 de mal. Doncs això, veig que va... Es anava a enfilar cap a la finestra i jo li llenço la destral que li va per l'esquena i se li clava el que seria a l'espatlla i com a mínim el desequilibro prou perquè es foti de castanyot i no pugui saltar cap enfora. Vale, d'acord, em serveix. Amb un 23 em serveix. Erevan. L'Erevan puja per la corda i surt d'aquest forat i... Posa't tu mateix allà on surts. Aquí mateix, al costat d'aquest home. Salto aquí i li faig un atac amb el meu pal. Un cos a cos. Vale, l'ataco una vegada i, bueno, li faig així cap... Primer l'ataco cap amunt i la meva intenció és anar-li a treure el pal. Com que tinc múltiples atacs, el torno a atacar amb el pal,
foto un amunt, un altre avall, i a veure, si li faig a veure si li faig saltar el pal. El Don Zoc, veieu que li comença a fotre hòsties? D'una manera? De tal manera? I encara en tinc una altra. Que esteu veient, com l'Erevan l'està colpejant i gairebé el manté dret gràcies als seus cops, perquè el tio ja està inconscient mentre l'Erevan encara el pica. Tuf, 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 tuf. I li foto el cop de gràcia. Cau a terra. Uf. Al costat d'ell, la vara. Rodola sobre el terra de fusta. Gairebé sembla que cridi la vara amb un crit molt agut, gairebé imperceptible de l'agut que és. I ara no puc fer res, no? Podria no. Agafar i, trencar la barra? No, no, l'acció ja la tens. Vale. Trec bueno, no trec el turn order i us explicaré per què després. Eldon. Jo m'avanço fins aquí. I, molt bé, agafa la barra i... No sé si ho puc... No, jo no tinc un d'allà. Agafa la barra i intenta fer fora aquests bitxos que intenten pujar. A qui li dius això? A tu. Ah, m'ho dius a mi? No, jo li dic, trenca-la. Jo i la Helga encara no som a dalt. Trenca-la pel mig. Sí. Hem de trencar el poder d'aquesta barra. Aquí vinc jo. Amb l'espasa, i estic més a favor de l'Erevan que de l'Eldon, per tant... Jo m'hi acosto i vaig a tallar la vaca que hi ha a terra, a veure si es trenca. I just en aquell moment, Milik i Helga, que arribeu a aquest pis de dalt, veieu com una esquela musculosa s'estira davant vostre amb la destral i pica a terra. Sentiu com... Sentiu molt xivarri de fustes al pis de sota. Segurament, si l'Erevan gira i mira avall, veu com aquella muntanya que s'estava construint i que ja estava gairebé arribant al pis de dalt, cau inerta, com si fos un castell de cartes. I queden tot de branques, inerts sobre el carro. Arriben la Helga i la Mil. En portem un, en queda un altre. Els informo. En queden tres més, no? Van dir. Quants eren? Jo dic, escorcollem-lo a veure si porta alguna cosa. Vinga. Ja l'escorcollo jo, si voleu. Escorcolla. Deixeu-me consultar una cosa mentrestant. Mentrestant decidiu què fareu a partir d'ara. Un moment, és que necessito... Ara potser m'he equivocat i necessito fer una consulta. Mentrestant, si podeu decidir què fareu després... Anar a buscar l'altre ràpid abans que se li acudeixi alguna cosa. Sí. Perquè aquí veig que no hi ha cap més sala, no? Vull dir, és ben bé... Aquí dalt d'aquesta escala només hi havia això, no? No, el que veieu és que té unes finestres i ja està. Sí. Helga, fes-me una tirada de percepció. Percepció? Ja que m'ho demanes. Des d'un 10. Just on ets, sí. Ara, hi ha una porta que dona a l'oest. Però... està tancada. I a darrere no hi sents res. Zoc, em fas una tirada de percepció, si us plau, també? Percepció...
s'ha marcat? Sí, quan veus la Helga, un 6, quan veus la Helga que mira la porta, te n'adones que ni l'havies vista. Oh? Jo, teniu dues portes aquí, una davant de la Mil, diguem-ne, que és aquesta d'aquí, sí. I una davant de la Helga. Vale, jo aquesta que tinc jo, la... poso, o sigui, l'intento obrir. Val, la resta què fareu? Jo vaig amb la Helga a obrir-la. Jo primer registro el druida. Val, els druides, a veure. És un munt de pells. Porta una cosa que et fa molt repelús. I és que porta un collaret fet de dents humanes. Més enllà d'això, banyes, pells i res més. Està mort? Està mort. El deixo estar i me'n vaig cap als arbres. Jo intento obrir el meu davant, diguéssim, de porta. Quan tu, Helga, obres la porta, veus un passadís. Un passadís molt llarg, amb una porta al final a la dreta. Jo els dic, aquí hi ha un passadís. Jo també vaig corrent a darrere. Jo estava darrere seu, per tant, vaig. Mil, tu obres la porta, dius, aquesta d'aquí? Sí. Obres, surts, veus tot de corps. Quiets. Sobre les branques, ai, sobre les branes. Aquí sí que són unes branes, el que esteu veient. I tenim accés a aquests corps, si arribem? Sí, estan a les branes. Estan a les vigues. Recordeu que us havia dit que hi havia unes vigues molt grans, just a sobre. Però ara estem a dalt. Esteu en aquesta passarel·la. De fet, tu, Mil, te n'adones que has anat a parar a la passarel·la de sobre les cubes de fermentació. Ells em veuen? O sigui, sí que et veuen, i tant. Sóc invisible. Ells em veuen? Ostres, tu no has atacat ni res. No. Disculpa, no tens cap pista ni cap... res que et digui que t'estan veient. Vale, o sigui, no s'han girat quan he entrat o... S'han girat perquè no m'has dit pas que obrissis la porta sigilosament ni res, per tant... Ja. Jo, mentrestant, quan arribo aquí al final de la porta, escolto una mica a veure si sento que hi ha darrere la porta. Si sento algun soroll darrere la porta. Fem una tirada de percepció mentrestant. Zoc, tu cap on aniràs? Jo estava darrere la Helga, però ara m'he perdut i estic per aquí al mig. La idea era anar darrere la Helga. Darrere la Helga, t'hi porto. Jo estàs aquí al passadís. Jo també estic darrere la Helga. Va? Molt bé. Quan poses l'orella no sents absolutament res, Helga. Ok, doncs tal com no sento res, obro la porta. Entra tu mateixa, la Helga travessa aquesta porta i et plantes a una cuina menjador. Aquesta sala conté... Té una taula rectangular rodejada de 8 cadires. I hi ha una petita taula de treball aquí a la cuina, en forma d'ela, i un armari rebost. I entenc que això és una porta i a la dreta tens una altra porta, correcte. Al fons hi ha una fusta de... Ai, hi ha una estufa de ferro. No hi ha ningú. Vale, doncs vinc aquí i faig el mateix. Escolto, a veure si sento alguna cosa. Entenc que l'Erevan i en Zoc et segueixen. Mm-hmm.
I mentre entreu en aquesta cuina i veieu com la Helga s'acota per escoltar, tornem amb l'Eldon i la Mil. Vale, en aquesta sala, o sigui, jo aquí veig un druida, però no sé si és que és el d'abans, que encara no... O sigui, el veig, és jo aquest druida? I tant que el veus. Ah, vale, guai. Okay. Jo també el veig. Ho veu que aquest deu estar viu. Aquestes coses altres que han són els corps? Els corps, sí. Sí. Doncs intentaré acostar-me al druida sigilosament, a veure si... El druida t'ha vist? No m'ha vist encara. El druida t'està mirant, Eldon. Està... Saps com quan et trobes de cop amb un animal i intenta llegir les teves intencions i està gairebé arquejat en tensió? Jo em quedo també esperant a veure què fa, tot i que, com que encara tinc l'arc a la mà, intento treure'm una fletxa. Sense que es noti. Bueno, soc petitó, per tant, intento que se'm vegi. Molt bé. Primer veurem com es mou la Mil amb sigil per aquesta passarel·la de fusta i mou fins on tu vulguis. Ai, espera't. Em vull acostar... O sigui, em voldria posar de passat ell, darrere. Si el Hòstia. Puc passar, no sé si està al mig o no. Està al mig, ell. Mira, aquest 15 és per apropar-t'hi sense que et senti. Si vols passar pel seu costat, la dificultat serà molt alta. D'acord, doncs em quedaré a propet. Perquè ho veus que és molt difícil. Vale, vale. O sigui, no entenia si estava com enfilat o alguna cosa i llavors em podies colar o no. No, està aquí al mig. Vale, vale, doncs em quedaré aquí. I el que vull és comprovar, o sigui, vull intentar percebre si els corbs m'han vist, o sigui, si m'estan detectant els corbs i si ell... Només es mira l'Eldon, per tant, no m'està... Ell només es mira l'Eldon, i els corps no sembla que... No sembla que et mirin, si més no. Vale. Eldon. La tensió es talla a l'aire. Sembla que algú al final caurà. Els corps em miren a mi? Els corps et miren. Jo, com que tinc la fletxa a punt, torno a dir el mateix. Qui sou i què feu aquí? En veu alta. El druida? Sí. El druida fa un soroll gutural. I de cop s'aboca a la brana i mira avall. El veus com atabalat. I es dona la fuga. Disparo. Vale, dispara. Com em toquis a mi... Home, d'aquí on estic no... Crec que et trec l'avantatge. Bueno, i no estàs a prop, per tant no tinc l'esnec. Vinga. I quan disparo està tan lluny que i està en posició de córrer que no l'atrapo i es queda clavada a la fusta, la fletxa. Clava la fusta. I corro darrere d'ell. Mil. Jo quan s'ha posat a córrer, vaig darrere. Comença una carrera, aquí. I mentre veiem com la Mil i l'Eldon passen aquest passadís corrent, ens en tornem amb la Helga, que havia escoltat. Em pots dir, has tret un 22? Sí. El terrabastell que fa que ells no sentim res des d'allà on som? Teniu un passadís entremig, amb la qual cosa el so queda de moment amortiguat. No hi ha res. No sents absolutament res aquí. Doncs obro la porta.
normal, sense ni fer soroll ni res, i entro. Davant teu el que es descobreix és una estança que té... està presidida per un llit d'aquells amb cortines. El, la capçalera del llit està tallada amb una forma d'un corb gegant. Una catifa suau negra cobreix el terra entre dos llits, entre els llits i la porta. I en les cantonades dels murs, sobretot del sud, hi ha dos armaris. Entre aquests i la paret hi penja un tapís on es veu representada una església. I sota el tapís hi ha un petit llit de nadó. Un d'aquests que es gronxen, que està molt ben tallat. A la banda de dalt, al nord, sota de la finestra, hi ha un senzill conjunt d'un escriptori i una cadira, i la resta del mobiliari consisteix en un cofre de fusta i un mirall de peu amb un marc de la mateixa, del mateix material. Vale. Thokerivan, l'Elga ha entrat. La Helga va a l'escriptori i pues irà a veure què hi troba. Thok i Erevan. Està buscant documents o algo que hi ha alguna cosa. Rellevant. Val. Quan entreu veieu la... Perdoneu. Quan entreu veieu la Helga que s'aboca sobre l'escriptori. Tu, Thok, cap on aniràs? No, depèn. No hi ha res, no? Hi ha la cuina aquesta i l'habitació. Sí, de fet, hi ha una habitació com de matrimoni, diguem-ne. Que ara podeu mig entreveure perquè la Helga ha deixat oberta. Helga, sobre l'escriptori el que veus són uns manifestos on hi han anotat tots els enviaments de vi durant molt temps. Comences a passar pàgina i igual aquí hi ha un segle. Mirat per sobre els registres més recents, veus que quasi totes les entregues s'han fet a les següents localitzacions. Veus que hi diu SB baixa. Un altre que hi diu AA. Bueno, perdó. Aquestes són les inicials en castellà, us les traduiré, perdoneu. La primera és SB baixa, la segona és AB alta, la tercera entrega que més es repeteix és la K, està marcada amb una lletra K, i la quarta no és una inicial. La quarta hi diu Vistani. Vale. A veure... Aquests són els recents, eh? Aquí podries mirar més antics, si tu volguessis. Vale. SB baixa... A... K... AB. AB. K... I vista D. Com es deia, el capellà? El puntes Amadeu? Pensava que ho estava apuntant vosaltres. A veure, llavors necessitaré que m'ho repetiu. Jo no hi soc. Sí, SB baixa, les últimes entregues que repeteixen sempre els mateixos llocs són SB baixa, AB alta, K i Vistani. Vale. I jo entenc que aquí dintre, doncs, veiem l'Erevan i la Helga anotant, d'alguna manera, aquestes últimes entregues. El Thok què està fent? El Thok està voltant per allà, com que les lletres sempre se li avorreixen. No arribant ni a entrar aquí dins. Perdona. Els estava escoltant. La idea seria, mentre es fan això, tornar enrere, per dues coses. Una que hi he pensat de cop, que m'he deixat la destral clavada amb el xicot aquell.
I per anar a mirar què fan, si l'Emili o l'Eldon fan alguna cosa més divertida que mirar a paperassa. Els hi dic, però que marxo, que torno enrere. Val. El Zoc abandona i mentre aquells dos apunten i no sé si et diuen alguna cosa, però tu vas a recuperar la teva destral en el cos del druida, ens en tornem a la persecució. A la persecució de l'Emil, el druida i l'Eldon. Emil, quin és el teu moviment? Seguir, el cabell que arrenca, o sigui, jo estava com a l'espera de veure què feia, però si arrenca enrere, o sigui, el segueixo. Val, doncs mou-te dos cops el teu moviment, perquè entenc que surts a córrer i no faràs cap acció, l'únic que faràs és córrer. Bueno, faré alguna acció si l'arribo a veure. Si corres, hauràs gastat l'acció, eh? Us recordo que una de les coses que pots fer a Dungeons és moure't i fer l'acció. Si gastes el fer l'acció per moure't més, que llavors és el que s'entén com córrer, quan arribes a lloc, el torna el teu un altre. Va, bueno, doncs correré. O sigui, el que no vull és perdre'l de vista. Va. Eldon, entenc que tu faràs el mateix. El que no sé és on m'he de col·locar. O sigui, aquí se m'acaba el mapa. Faré doncs exactament el mateix. Travesses. Però quan, a veure... Oh. Quan, sí, ja. Veus, l'Emil cobra la porta i desapareix. 5, 30, 35... Ja. I quan passo per aquí, faig un vistazo ràpid, sé que vaig corrent, però faig un vistazo ràpid a veure si veig alguna cosa a la tina que ha tirat el líti abans, que entenc que és una d'aquestes d'aquí. De fet, és l'última. És l'última, doncs, quan passo per aquí. Quan passes per aquesta... l'olor a fermentats és massa forta com perquè et pugui deixar distingir algun tipus d'olor, però el que sí que veus és algun filet encara d'aquest xarop que s'està com enfonsant lentament a dintre d'aquesta gran tina de vi. Fantàstic. La porta que jo he passat era oberta? No. Vale, doncs si no era oberta, l'he oberta amb sigil i he sortit, he tret el cap a poc a poc. Amiga. Clar, és que ell ha fugit i ha tancat la porta? Sí. D'acord, doncs m'hauré quedat davant de la porta i l'hauré obert i la meva intenció serà obrir-la a poc a poc. Molt bé. Doncs, quan l'obres a poc, el que pots veure és un druida sortint a la carrera. El que passa que, de cop... A darrere teu trobaràs l'Eldon que ve corrent. I ara crec que li toca al druida. Bueno, has dit que fem el doble del nostre... Sí. Per tant, faig 50 i em quedo... Ai, mira, i em quedo just aquí baix. Val, perfecte. Mil. Veus com el druida desapareix a la carrera. Vale, he vist cap a on? O sigui, perquè és que no veig, des d'aquí on estic... Sí, cap al sud, cap al sud. Vale, doncs si surt corrent, segueixo darrere. O sigui, la meva intenció és que si hi havia una porta... Compte, surt i compte. Vale. Compto. Eldon. Cap al sud has vist. Cap al sud és cap a qui no estic anant, no? Ah, exacte. Vale. I això... Puc continuar? Cargol... Sí, sí. Vale. Doncs... No sé. I aquí dic merda. Jo no sé on he anat. Ara, t'he transportat al pis de baix. Ah, vale. Pots sentir, Eldon, com baixa la Mil per les escales que tens al sud? Vale. Perquè crido, Mil! Cap on ha anat? I sento... Sents les passes? Encara no havia acabat de comptar. Sí, m'han dit que sí.
El doble, a més a més. Aquí em quedaria. Espera, ja m'he perdut. Et transporto, Erevan. Et transporto. Transporto, eh? Erevan? Ai, perdó, Erevan. Eldon. Així és a baix, entenc que recta. Sí. Sortiu, arribeu a la gran sala de les tines de fermentació. Aquí no veieu ningú ara. Com que no sé on és la Nil, jo crido... Mil, sí, has vist prou? No la veus? No, la tens? No em veu, perquè sóc invisible. Hòstia, és veritat. No hi penso mai. I jo dic, Mil, saps per on ha anat? La gràcia que sóc invisible és que no respongui, dic jo, no? És que no el veig jo, ara, tampoc. M'entens què vull dir? Però que no pots parlar. Sí, clar que puc parlar, però quina puta gràcia té que jo sigui invisible i em posi a parlar-te. Bueno, amb mi... Amb que et comuniquis. Sí. D'acord. Ah, no el contesto. Joder, Mil, estàs desgraciada. No, perquè no la veus, no saps si és o no. Ja, per això. Doncs miro portes, alguna porta, em vaig cap aquí i miro alguna porta. Entenc que al fons l'hem trebat i vaig a mirar si encara està trebada i si n'hi ha alguna més entremig. Al nord el que veus és una porta molt gran de doble fulla trebada des de dintre amb cadenes, és aquesta que tens al nord, que és prou ample perquè hi entri algun carro petit, si més no. Aquesta d'aquí, eh? Sí. Que trebada des de dins. Continua. Que si l'Eldon té la capacitat, que crec que sí, de resituar-se, és per posició és la que donaria el porxo d'on hi ha les tines de verema. Continua. La veig trebada i continua. Les escales centrals que pugen a la passarel·la de dalt, de fusta. Estàs. Sí? Em sorprèn d'haver-lo vist, per això, però... I al nord veus un parell de portes. Això pot ser una. Això n'és una. I això una altra. I això és una altra. Val, doncs... Vaig cap a la que ve... La que trobi oberta. Provo aquesta, va. Molt bé, i mentre l'Eldon intenta obrir, ja veurem el què i com i què s'hi troba, tornem amb la Helga i l'Erevan. Acabeu d'apuntar. Això són les últimes entregues que hi ha. La Helga vol mirar el cofre aquest d'aquí. Quan hi arribes al cofre, és un cofre de fusta que veus que està tancat. Té un pany. El sacsejo una mica, a veure si sento alguna cosa. Sí, està ple pel pes. Té contingut. Nota que està ple. Bueno, no l'obro, perquè entenc que l'habitació... Entenc que el llit es veu desfet o està... No, està fet. Està fet. Va, que doncs no l'obro, perquè entenc que deu ser de la família i, per tant, no... I li dic, Erevan, sortim i anem a l'altra porta per entrar. Jo li dic a la Helga que potser ens hauríem de reunir amb els altres. Sembla que ens hem separat fa molta estona i no sabem res del que els està passant. Jo què et sembla? Jo sé saber on són, jo seguiria explorant. Sí? Sí. Bueno, doncs et segueixo. Vale, doncs si em segueixes, vaig a la cuina i altra vegada aquí davant de la porta intento... Faig percepció, eh? Ja estic percebent un colló buit. Ui, disculpeu. Jo, tot i que la Helga està percebent,
Doncs miro per, mentre ella percep, miro per aquí sobre la cuina si hi ha alguna cosa que em cridi l'atenció. No hi ha res que... Ui, hosti. No hi ha res que m'ha entrat una cosa, al coll. Utensilis de cuina, sense, massa valor, Erevan. Va. Helga, no sents, res, sense silenci. Obro la porta, doncs. Davant teu es despleu un passadís que va d'oest a est, i a l'est hi tens unes escales de cargol que baixen. Les identifico amb algunes escales que hem vist abans, o...? No, no, són més estretes, són més petites. Vale, de fet, tu de fet has pujat per una rampa de cargol bastant més àmplia que aquesta. És estreta, perquè el diàmetre d'aquestes escales són de 5 peus, aproximadament. Vale. Zoc, tornem amb tu. Recuperes la destral... I què fas? Desmutejar-nos. I vaig a la porta on havien entrat l'Eldon i l'Emil a demanar-los sí. Que què foten. I quan... Quan entres... Quan veig que no hi ha... No és que no veguis que no hi hagi ningú. Entres en aquesta mena de balconet de la sala de fermentació amb les vigues plenes de corbs i a baix veus l'Eldon obrint una porta. I com que sap tot discreció, dic... Què estàs fotent? Perdó. Jo no acabo de... No obro la porta. I dic... Estic perseguint un druida... I la mil no sé on collons està. I mentre estic això, em fixo que aquí hi ha com... Pot ser una porta? Sí, hi ha una porta oberta. I dic... Calla. No he vist... Penso, no he vist passar el druida per aquí, quan venia, si és el lloc de dalt. Per tant, potser és per allà. I corro cap allà. Molt bé. Toc, veus com l'Eldon se'n va corrent? De fet, l'Eldon se'n va corrent cap a... Diguem-ne cap aquí. En el pis de baix, per això. Tu sí, per aquí pots baixar-hi, per les escales, Toc. Doncs baixo. Molt bé. Et portaré a baix. I... De cop, t'entrebanques amb alguna cosa. A mi, que estic intentant obrir la porta, que quan veig que el Zoc se'm tira a sobre i fa Zoc, collons! Li dic, intentant fer el baix, tipo, es veig saber què collons feu per aquí. Li dic, busquem el druida que estava aquí. Mil, aquesta porta te n'adones que està travada des de dintre. Té tot de fustes que s'han trebat des de dintre. Des de dintre ets de la banda on ets tu. Ah, trebada des d'on estic jo, vale. I la següent, aquesta altra? Aquesta altra no. Aquesta és la que ha estat a punt d'obrir l'Eldon. Vale, doncs... L'Eldon cap on ha anat? L'Eldon s'ha anat cap a l'oest, de fet... Eldon, pots sortir si vols. I si... Una cosa rara. I si vols et descric aquesta sala, però abans, Mil, digue'm. Doncs obrir la porta intentant no fer soroll. Val. No et faré tirar, anirem una mica més de cara a la idea. Quan obres sense fer soroll, el que veus aquí és un magatzem de barrils. Aquesta sala està plena de fileres de barrils nous, tots. De fet, t'hi entro. Hi ha una estreta escala de cargol de pedra a la cantonada sud-oest. I podries pujar. A la sala no hi ha res més. Vale, l'escala va amunt. Va amunt.
Doncs no, no, m'aniré cap a fora, cap on ha anat l'Eldon. Perquè amunt intueixo que anirà cap on estan la Helga i l'Ereven. A veure, deixa'm mirar una cosa, Eldon. Vale, ja està. Eldon, aquí on entres hi ha tota una sèrie de senzills ganxos que salirien a la paret d'aquesta habitació, que és una habitació que està clar que serveix de magatzem. Les estanteries que hi ha a la banda sud tenen diferents parells com de sandàlies de fusta, totes brutes, i si les toquessis, fins i tot enganxoses, amb les quals pots deduir que són les que fan servir per fer la barema. Tenen unes soles enormes, suposo per tenir més superfície. Les dues portes que veus d'aquesta habitació estan entreobertes per complet, i la que està a l'oest, la que surt ara fora, perquè fora veus que... per aquesta porta veus l'exterior, em refereixo, té reforços de ferro forjat. Va, dedueixo que és la sala on es canvien els treballadors i surto fora. A veure si veig el druida. Davant teu el que trobes és una latrina i al nord un pou. No veus res. Al nord el que veus és la vinya. I... a l'horitzó no veig res. Veus boira i ceps. Vaig a la latrina i obro la porta a poc a poc i atent. Mira, la aquest porta de la latrina, toqui, veus que té del voladís, veus que pengen herbes aromàtiques. Realment tenen una fragància molt dolça. I a la porta hi ha foradada, hi ha un forat en forma de lluna creixent. A dintre la latrina està buida. Puc entrar-hi o...? Pots entrar-hi, sí, i tant. Bueno, obro la porta... i entro, eh? Toc. Surs i veus entrar l'Eldon a la latrina. Jo la vull inspeccionar, eh? Hosti. És una latrina mundana. No hi ha res d'especial. Torno a sortir i veig el toc a davant i dic l'he perdut. No sé cap on ha anat. Els corbs encara són al mateix lloc? Els corbs encara són al mateix lloc. I vull anar a inspeccionar el pou. Aquí l'acompanyo. Quan us apropeu al pou, no deixa de ser un pou de pedra amb molsa i ple d'aigua. Sembla profund. Res d'especial. Agafo una pedra i li tiro. A veure amb intenció de sortir alt. Veus com baixa. Profund. Calcules que... més de 20-30 peus segur que té. Els dic, no sé, mirem per aquí però no el veig. Quan arribo amb ells els dic, jo no el trobo enlloc. Jo, quan arribo on sou, us dic, no el veig enlloc. Ah, ets aquí, em podies visitar abans. Sí, clar, t'avisaré a tu i a tots els que et vagi trobant pel camí. No hi havia ningú. Tu què collons saps si hi havia algú o no? No hi havia ningú, em podies dir tal, si estaves a dins. Estava intentant veure si hi era o no hi era. Us n'adoneu que a la dreta teniu aquest porxo, ara sí que el veieu completament, amb les tres tines de bramà buides. Jo em fico cap al porxo, doncs. El sol... sempre que ens veiem, però no sé per on te l'ha anat. El sol comença a baixar. I mentre... deixem mig grup aquí fora preguntant-se on ha anat a parar el druida,
Retornem, crec, ara sí que només amb la Helga i l'Erevan. Sí. Estem en aquest passadís. Escala de cargola a l'est, passadís obert a l'oest. Jo li dic a l'Erevan, què et sembla si fem així fluixet, eh? Li dic, si fem un canvi de tàctica i anem una mica més a saco. Tu, li dic, tu obres la porta i jo carrego la ballesta. Ai, Helga, Helga, Helga. Jo crec que ens hauríem de trobar amb tots, però veig que tens moltes ganes d'acció. Espero que el teu déu Sun ens protegeixi. Sun sempre està amb nosaltres, no en dubtis. La veritat, espero que sí. Va, i em poso aquí amb la ballesta carregada esperant que l'Erevan obri la porta. Jo em poso aquí i li obro la porta i em poso al costat. Sense problemes, entenc. Sí, a sac. Obres la porta i el que veus és un dormitori. Hi han dos parells de lliteres i a la paret oest hi han quatre arcons idèntics. I està tot, estan tots els llits fets i no... Sí. I aquí no hi ha hagut moviment, no es veu moviment de fa poc, de fa poc. No. De fet, aquestes dues lliteres i quatre arcons us dona pistes de qui podia utilitzar aquest dormitori. De fet, esteu en el pis més on hi ha tota la llar d'aquesta gent. Mm-hmm. Acabeu de venir d'un pis d'una estança de matrimoni, una cuina menjador, sí. I ara trobeu un dormitori amb quatre lliteres. Sembla que per aquí els druides no han passat. Jo li dic, seguim, va. Anem a fer l'última porta. I tornem. Ui! Què ha passat? Ah. No, no, res, que m'he avançat. I dic, ara anem a fer l'última porta i tornem a fer el mateix. Helga, te n'adones que la porta que tens més a l'oest està oberta. Sents fresa d'aquí. Se sent a... I li dic, Ereva, a l'oest potser hi ha algú. Hem d'anar molt en compte. Helga, no sabem qui hi ha allà. Doncs no. Ja passarem amb sigil. Ok, acosta't amb sigil. I em vaig acostant aquí amb sigil, no? Entenc que, que això és la... Aquí hi ha una porta, aquí, o no? La porta la tens just... Ara la veus entreoberta. Ah, vale. Aquí. Escolto una miqueta més, a veure què sento. Sents com si alguna cosa estigués remenant entre un armari o... Sents com cauen coses a terra. I li faig així amb l'Edelan. I quan faig 3, entro de cop corrent cap a dintre la... Doncs poseu-hi vosaltres mateixos. Potser de pinxar un pal. Bueno... Sí, la idea era... Bueno, clar, jo entro i disparo. O sigui, la meva idea era entrar i... Entres a atacar. A saco, sí. Jo no entro. Jo m'espero fora. Vale. Helga, tu entres. Et trobes de cara tres criatures en aquest lloc. Una sembla humana, però està tan coberta de terra i fang que és difícil fins i tot saber-ho amb certesa. Els seus cabells estan... barrejats amb branques
I quan es gira, la seva cara està amagada darrere una mena de vel de molsa. I està remenant entre uns continguts d'un armari i els estava tirant al terra sense cap mena de mirament. I al seu darrere hi han dos criatures enormes, creades per complet a partir de enredadisses mortes. La que et trobaràs de cara és una d'aquestes criatures. Li disparo. Poli. Tal com li disparo. A veure... Una gran entrada. Sí. Una gran entrada, triomfar, eh? O sigui... Ai, un segon, deixa'm mirar una cosa. Vale. M'estàs... Estàs atacant cosa a cosa amb la ballesta petita. Clar, és que no té molt sentit, no, el que he fet, és a dir, en cas... Bueno, sí, i tot, té el sentit que té. Sí, en tot cas m'he quedat aquí, i he disparat des d'aquí. No, tu has entrat, oi que has entrat? Doncs vinga, a patxugar. Es dispara un virató segurament abans d'hora, abans del que voldries, perquè la caixa d'armadura d'aquestes bèsties és 12. Passa entre la criatura i el druida i es clava a l'armari del fons. Es giren tots. Tornes a tenir torn? Bueno, no, tornes a tenir torn, no. Tireu iniciativa. Deixeu-me netejar. Abans no tireu. Déu meu. I aquesta la tornaré a tirar de nou. Vale. Tu també has de tirar, eh? Sí. Helga? El druida... I... les bèsties aquestes... que aniran en parella. Molt bé. Doncs... Ai, perdó, al revés. Erevan, ets el primer que tens la capacitat de reaccionar. Jo estic a fora i he sentit que la Helga ha disparat. I això em posa en alerta. I com que ja he tingut un contacte amb un druida, i he vist com les tenen alguna cosa que els hi confereix aquest poder o que fan servir per canalitzar tot aquest poder, intueixo que si entro per ajudar la Helga, haig de buscar ràpid aquest element per destruir-lo i prendre-li. Perquè si li prenc i li trenco, li prenc el poder. Per tant, quan em concentro un moment i vaig entrar a dintre, haig de fer una anàlisi molt ràpid de la situació i en conseqüència actuar. El problema és que et trobaràs, o sigui, et trobaràs l'esquena de la Helga, eh? I de cara. No puc passar per representar, no veuré. No hi ha espai suficient. Fem una cosa, et deixo posar-se al seu costat. Vale. Vale, l'empenyaràs una mica i et posaràs al seu costat dret perquè és l'únic que trobaràs lliure. Vale? Poli. Vale, me'n vaig cap allà, doncs. Em poso aquí al seu costat, no? I estic de cara a cara amb el... d'allò, i ràpidament li faig una inspecció a veure què veig que pugui tenir aquest poder. Davant teu veus un druida, no té cap... No té aquella vara que heu destruït abans. Aquest druida estava aquí remenant, i al costat té dos menes de monstres fets d'aquestes bardisses mortes i enredades, que us miren. Bueno, doncs, ràpidament, doncs, el que faig és un atac. L'ataco directament. A qui? Al druida. Doncs vinga. Ah,
Ai, a veure... El Duri té una classe d'armadura 11. O sigui que... Vosaltres mateixos. Bueno, li començo, li dono un cop de puny a la boca de l'estómac. I això el fa plegar-se una mica. Sí. Automàticament torno a donar-li un altre cop, aquest cop, a la cara. I... Li fa saltar sang. Esquitxes la paret. I com que s'ha girat, la seva cara s'ha girat cap a una banda, doncs amb el colze li intentaré donar a la cara un altre cop. Uf, sí, pífia! Fallo. Falles. I em quedo... I et quedes trabat. I et quedes trabat. Helga, ha entrat l'Erevan. Està tonyinant el druida. El druida. Jo... A veure... Jo li dic, vés a pel druida. Jo tiraré un rai abrasador, que són 3 boles de foc de 2 daus de 6 cada bola. Buf, vinga. A veure... I això em sembla que ho tinc per aquí, és que això és... Vale, el primer li tiro al druida. Vale. Ei. Falles. Falles. No? Del segon... Li tiro al druida. Ah. Sí. Porto és una bola de foc, no? I falles. On impacta? Dic, és una bola de foc, no? I falles. Sí. Però crema i per tant toques alguna cosa. On la tires? Clar. Digues que toca les plantes. Jo he apuntat al druida i he fallat. Sí. I he tocat aquesta cosa d'aquí darrere. Quan te n'adones el que has tocat, és una petita impremta. Uh-huh. Que sacseja, el metall es torna roent per uns segons. Uh-huh. I continues l'atac, entenc. Continuo amb la següent bola cap al druida. A veure... Es l'ataque de las chispas. La una. A veure, qui m'he fet? L'escorching ray, perdó. Hòstia, santa. Que té 10. Toques l'armari. Es comença... No, pren. Comença a prendre foc l'armari. Veus que les plantes, les bèsties aquestes, s'alerten, es fixen amb el foc. I li torno a fotre un altre amb el druida. Ai, perdó. Ué! Bueno! Dos de mal, tio. 23 i fes que... dos de mal, tio. Vale. De quina manera mal està la màgia. Ah, crimes... hòstia, que aquí hi havia un submit. Vale, què vols dir que hi havia un submit? Cancel... No, ja està. Vale, vale. Vale. Si corrimes part del cabell que s'encrespa... Queda gairebé còmic, el druida es gira i atacarà a l'Erevan. Atacarà l'Erevan... Sota unes pells treu un bastó. És un bastó normal, això sí. L'agafa amb les dues mans i t'intenta colpejar. No et toca, t'acota, suposo, molt ràpid. I remuga. S'activen els homes planta. Van cap a la Helga. Es tenen uns braços enormes. Maria, jo, quan em va atacar el primer, li faig un... allò que ha de tirar amb desavantatge. Val? A veure si me'n recordo com anava, això. Sí, you can use. Perquè entenc que hi veuen ells, eh? Sí que hi veuen, sí. Vale, doncs li faig això. Li faig això que va atacar amb desavantatge. Val. Si us sembla, com que ara mateix per la fitxa no sé com fer-ho, faré dues tirades, en quedaré la més baixa. Vale. Aquesta és la primera.
Si... Perdó, no. Ara no. Perdó. No m'he fet bé. Aquesta és la primera. Ah, no, mira, amb desavantatge. Un 9 no et toca. No et toca. Veus que projecta uns braços que s'intenten agafar a tu. Mm-hmm. No sé com te'ls esquives. La Helga, bueno, més que esquivar-la, estic a temps de posar l'escut a davant i els hi foto un cop així, pam, pam, i els aparto. Es recargolen. El de darrere intenta arribar-hi per sobre, no pot. Veus com els braços de darrere es projecten per sobre del de davant? Mm-hmm. Erevan. Jo veig que té el pal agafat aquí davant i el que li faré serà una ráfaga de viento. Venga. El meu atac, a veure si el trobo. Ráfaga, no, una ráfaga de golpes, no. No ho veig ara. Joan, una curiositat. Tu estàs mutejat ara mateix? El Joan sí, el Cani també. Punyo de intacto. Perquè les barres que us he posat aquestes de so, de vegades es bloquegen i no sé si és perquè us muteja o no. Digues, digues. Jo li faig això. Sí. El que passa que per tirar-ho no sé com ho he de fer. A veure, estudia. Has de gastar dos points d'aquí, eh? Sí? T'has de gastar dos punts d'aquí per fer això. Sí, sí. La criatura ha de tirar una salvació de força. De força? A qui li fas? Al druida. I li faig a sobre del pal, amb la intenció de que, a part d'empènyer-li i tocar el rombell, trencar el pal pel mig. Vale. Primer faré la tirada de salvació de força, m'heu dit? Vale. Un 19. Va. Has de tirar 3 daus de 10. Quants punts d'aquí et gastes? 2? 2, sí. Doncs has de tirar 3 daus de 10 i agafaràs la meitat, i tindràs la meitat de mal. Jo 3 de 10, tio. Qui els tira els 3 de 10? Tu els has de tirar. L'Erevan, no? Que ets tu que fas el mal. Que fas mal. Sí, sí, ets tu que fas el mal. Fuli. Hosti, sort que ho has desencallat, ara m'adeu, perquè... Sí, és que hi havia... Ens haguessin quedat aquí esperant... On són els daus? Ara no els veig. Ja els tiro jo. No em surten. A l'esquerra. No em surten. Em sortia, va. I no em surten. Va, doncs, Helga, tira el dia 3 de 10. No em surten. Doncs 8 de mal. 8 de mal. L'impactes. De fet, surt disparat contra l'impremta. Xoca i queda com mig estirat sobre aquests ferros d'una posició gairebé impossible i es queixa moltíssim. Molt. Helga. I al pal no li ha passat res, al pal? El pal cau a terra. El pal cau a terra? Sí, però és... A diferència del primer, aquest té un aspecte normal, eh? No té una aparença màgica com tenia el primer. El primer era negre i traia una mena de branques vives a sobre, com gairebé d'un fum negre. Aquest no, aquest és un pal normal. Vale, doncs jo estic aquí, com que, diguéssim, estic aquí mateix, li he fet un cop de massa. Ah, foli. A la planta aquesta, A la planta de davant, amb un do... Sembla que el toco, just. Sembla que esporguis. Sí, el toques. Uh-huh. Salten trossos de fulla seca. No, no sembla que s'immuti gaire. No. Li toca el druida. Uh-huh. El druida es recupera. Intenta aixecar-se, surt de sobre la impremta i... farà un encanteri. Ara sí.
has de tirar, Erevan, una tirada de salvació, classe dificultat 12, de força. Jo puc tirar destresa. I pots tirar destresa. Tirades de salves. Sentiu com el terra crepita i comencen a sortir una mena de d'herbes que t'intenten agafar. No tens espai per escapar-te. Així que m'imagino que el que deus fer és d'alguna manera molt ràpida intentar apagar-les com si fossin un foc perquè no t'atrapin. Mentre l'Erevan va ballant i matant aquestes herbes que creixen del terra i que l'intenten caçar, la planta enorme que tens a davant, Helga, et torna a atacar. Tornes a, entenc, a brandar l'escut. Sí, altra vegada torna a fer el mateix. I criden de ràbia. Erevan, et toca. Jo agafo el pal i li fumo un mastegot amb aquest, amb el druida, a la cara. I no el toco. Li passa pel costat de la cara. El teu pal surt projectat. I... es perd entremig de la impremta. I em quedo... Helga, toca. Amb una mica la cara desencaixada. La Helga està començant a fartar del tema. I decideix posar una bola de foc aquí. A on? No l'he vist. Aquí al mig, entenc? Ah, aquí. Aquí. Va. És el lloc on puc. Vinga. Encendre tota la casa, el que decideix, no? Eh? Decideix encendre tota la casa, no? Sí. Fot-li foc. Li foto foc. Dios. És un avís, perquè sapiguem que els hi passa alguna cosa. Que, és a dir, tirat el Flaming Sphere, ho poso aquí perquè sapigueu què va ser. Bueno, i farà dos daus de 6 de mal a totes les criatures que tingui al costat, no? Val. Veus que l'impremta es comença a escalfar. Inclús l'Erevan, no? No, l'Erevan no. No, a 5 peus, l'Erevan no està a 5 peus, està a 10. Tots al costat. L'impremta es comença a escalfar, es comença a fondre, i aquest metall fosc comença a caure al terra de fusta, que comença a incendiar. Passa torn, i és ara que fa mal, o és després de cada torn de cadascú? Em sembla que és que no ho tinc clar, però... Diu, cada criatura que acaba el seu torn a 5 peus de la ha de fer el torn de salvació. El druida gira, es posa histèric. Veieu un animal acorralat fet persona. Comença a moure's. Intenta passar. I entenc que no el deixareu passar. No. Oi que no, Erevan? No, no. Agafa el bastó i intenta picar-se. Helga, l'esquiva, crida. Acaba el torn. Quan li fa de mal? Dos daus de 6. Bé, has de fer una salvació de destresa. Has de treure sí. Tinc un 14, jo. Vale. No la fa. Per tant, es xuparà què? Dos de 6. Ara el tiro jo, ja els tiro jo. Ah, 5. Bueno. 5, perfecte. Se li comencen a incendiar les pells. Comença a cridar i es comença a revolcar a terra. Sembla que el foc no se li apaga. Els monstres del costat se'l miren. El darrere seu es tira a sobre. S'intenta tirar a sobre. No hi passa, es crema. El següent ataca a la Helga amb un intent desesperat d'obrir pas pel druida. Ara sí. 5 de mal. I hauràs de fer una tirada de salvació en classe de dificultat 12 de destresa per no quedar-te atrapada. A veure, 5 de mal, Va, havia fet una classe de salvació de destresa. Sí. Buh! I te'n desfàs.
I permeteu-me que deixem un moment aquí la batussa, perquè per un moment el que en farem és tornar a fora, on hi havia en Zoc, l'Emil i l'Eldon, que comentaven que no havien trobat el druida que buscaven. No, sentiu pudor. Sentim alguns... Això. Pudor. Sentiu pudor de foc. De fet... Xurrasco. Zoc, et gires... I veus que cauen com brases. I quan mires amunt, te n'adones que el sostre de fusta d'aquest porxo té un forat incandescent d'on van caient brases. És exactament el que xisco, la Helga l'ha liat, part de segon. Tal qual veiem les flames, anem amunt, no? Bueno, no veuran mai més vi. Jo miro el pou i miro a veure si hi ha alguna galleda por ahí. De fet, quan els que esteu més lluny, l'Emil i l'Eldon, podeu mirar amunt, per una finestra veieu una silueta enorme, retallada contra els vidres de la finestra per una llum d'una flama viva que crema. Jo quan veig l'Eldon fent una galleda dic, no pateixis, ja llançaré alguna cosa de gel si és el cas d'apagar foc. Pugem. Va, aquesta finestra està sobre nostra? Està sobre vostra, diguem que està just aquí, però no al pis de dalt. Intento pujar per alguna d'aquestes... Podries pujar per una de les columnes i llavors flanquejar una mica per arribar a la finestra, sí. Doncs intento fer-ho. Acrobàcia, classe de dificultat, 13. Veieu que l'Eldon comença a pujar, Emil i Zoc. Toma! M'enfilo cap a... Per dintre. Jo li dic, espera't, que tinc una corda i et pujaré, abans que marxis. I en Zoc Eldon, també, li dic. Et poso... El Zoc que s'espavili. És igual, l'important és anar a salvar això. Jo m'enfilo cap allà... L'Eldon també s'enfila, arribes a la finestra i... I quan arribo a l'interior a veure què es veu. No sé si tu tens ara visió mecànicament aquí en el mapa. Ah, sí. Hòstia, veig un pajarraco aquí. Veus un monstre enorme fet d'eures i enredadisses mortes. Em poso cap a un costat i busco algun sortint o alguna cosa que pugui enganxar la corda per fer pujar la... Bueno, primer per lligar-la. I... Té uns porticons a la finestra on podries arribar a lligar la corda. Va, doncs la lligo i un cop la lligo, doncs trauré el meu estoc. I Mil. Des de darrere... Ai, digues, perdona. Va, em tira la corda. No? I em lligo i provo d'escalar una mica perquè no m'hagi de pujar pes. Jo abans de marxar jo aixeco la mil perquè tingui menys tros. Gràcies. Perquè esclar. I mentre aixeques la mil i s'acaba agafant el ràfec de la finestra, acaben pujant i quedeu penjats com dos pernils al costat d'aquesta finestra, des d'on veieu el merder que hi ha dintre. El Zoc, m'imagino que després entra corrent. A tot drap. Us posaré ja tots al tall. Que és tots ja en el lloc concret. Això es converteix en un cacau. Perquè en una habitació de 10 per 15 peus, gairebé hi ha 9 persones. I al fons una bola de foc que crema. Se va a ver un follón.
La impremta, pràcticament la meitat està desfeta i ha creat un forat enorme pel qual crema les vores. I, escolta, i cada vegada queda menys espai, i cada vegada queda menys espai per als enemics, diguem-ne, que són els que estan al voltant. Perdeu un moment, si no recordo malament, els dos homes eures aquests no han tirat el mal que els ha fet la bola de foc. Amb la qual cosa, tiraré les dues tirades de salvació de què? De destresa amb un 14. Cap dels dos la passa, per tant, si us sembla bé, fem una tirada única. Va. Em tires els daus de 6 i es farà 3 de mal cadascú. Hòstia, tinc uns daus. Li toca al druida. El druida gira. Sembla que avalua la situació. Es torna a mirar a l'Erevan i la Helga i es llença i es precipita pel forat incandescent. Això vol dir que Helga i Erevan us donarà atac d'oportunitat. Vale. Qui li toca primer? Tu mateix. Erevan, que ets el que el tens més davant per davant. Jo veig que es tira i vaig de peu a saltar-li sobre. O sigui, però l'atacaràs o l'immobilitzaràs? No, li salto sobre amb els peus a sobre. O sigui, el mal que li faré serà saltar-li sobre. Ah, vale, d'acord. Vinga, fot-li. Què tiro? Tira com, bueno, com si el piquessis, entenc. No? Però que tot de que li fas una patada? No, si tu, el tio cau a terra, doncs tal qual toca a terra jo li salto sobre. No, però estigui. Perdona. No. Ell està ajupit. Ell vol saltar pel forat que heu fet no ha i anirà a parar a baix, al pis de... Saps què vull dir? Ah, encara no ha saltat. No, encara no ha saltat. Llavors, ell quan es giri per saltar us donarà atac d'oportunitat. Va? Vale, doncs jo l'agafo pel coll i salto amb ell fent una tombarella que piqui a terra ell. Va. Per tant, Helga, et donaré l'atac d'oportunitat abans a tu i després resoldrem el de l'Erevan. La Helga li... O sigui... Espera, és que ara no sé quin... Em sap que és... Haig de tirar un dau de 8, però no me'n recordo. No em facis mal. Vull llançar una flama sagrada. Hòstia. Vinga, foli. I tu hauries de tirar dau de destresa. Sort que abans he dit, i com encendrem les vinyes? I el senyor que té flames llançadores i boles, callat com un put, eh? Les vinyes ja es veia que no farien res de bo. Cert que vindrà la Mil Bombera i ho apagarà tot d'ara. Tiro un dau de 8, doncs, eh? Vinga. Tu has de tirar un de destresa. Va, el de destresa. Hombre, ja uf. Bueno, home, això quasi és que és per 16, eh? Això és un mal? Això és el mal que li fas? Jo t'he fet 8 de mal, sí. Vale. Quin tipus d'atac li fas? Què veiem que li fas? La Helga, és a dir, amb la punta de la massa li surt un raig de foc que va directe al druida, que s'està a punt d'escapar. Impactes en el druida, xoca contra la paret i entre la fava que carda contra la paret que ressona tot aquell moble i lo cremat puf, cau a terra estès mort. Erevan, no tens temps de reaccionar, la Helga se te l'ha polit davant dels morros. Em miro les plantes aquestes a veure si desapareixen o no. Les plantes no desapareixen, al contrari. La darrera salta cap a sobre. S'ho es posen davant. I us ataquen. I aquestes digues... plantes no els afecta el foc? Ui, tant que els afecta el foc. Perquè si són plantes seques ja s'haurien d'haver cremat per zona, no? Van resistir. Dic jo, si està la sala plena de foc...
dispara la primera, va contra tu. 14, t'estreny, se senten com es cruixen els ossos. Tirada de salvació. De destresa, braça de dificultat, 12, Erevan. Però el 14 te'l menges. Just! I t'escapoleixes. Recull aquesta mena d'enredadisses. I la següent ataca a la Helga. Jo li faig un walking flare d'aquells. El pots fer ara? Desavantatge. Sí, encara me'n queden. Ah, i ara tirarem desavantatge, eh? Sí. Vale. Mira. Molt bé. Fantàstic. Et toca amb un 17? Sí, em toca perfectament. Doncs et fa 9 punts de mal i hauràs de tirar amb... 9 punts de mal. I què he de tirar? De salvació de destresa. Sí, salvació de destresa. Eldon, si no 1000... Superi, ah, perdó. Passa? Si no ho superes, te'n menges 9. Si... Ai, perdó. Si no ho superes, et quedes atrapat. Ah, vale. Eldon, 1000. Ho veieu des de fora. Toc, això ho veus des de darrere, la Helga. I poc podeu fer. Però els hi he de fer mal de foc, amb aquests. A la bola de foc. No? Eldon? David. Amb els, amb els dos de xances els hem de fer el mal de foc, dels dos daus de 6. Tu hauries de tirar destresa... Ah, ostres, és veritat. Ah, val, no t'entenia ara jo. Va la destresa d'un i de l'altre. I fem el mateix davant. Fantàstic. Eh? Sí, i 6. Es van cremant. Digueu. Jo, des d'on soc, vull treure el meu estoque i fotre-li l'estoc o algo. Que vinc des de darrere i no em veu. Vinga, va, foli. Seria avantatge o no? No, home, no, avantatge no. A través d'una finestra, encara que no te'n dono desavantatge, vinga. Hòstia. Veient com travessa l'estoc. I travessa fins al final tot el... tota la cosa de fulles que veig per allà, fec una mica així, a veure si tallo una mica més, i em torno a amagar i em poso al costat. Es desfà com si fossin espaguetis i cau a terra un munt de fullaraca. Davant teu, Helga, això passa. Pedazo asesino. Mil. Hòstia. A veure, aquesta... És que jo no m'acabo d'entendre. Aquesta finestra, té finestra? Sí, sí. Jo m'he apartat per deixar... Mira. De repente que m'aguanto i et deixo pas a tu. Vale, però vull dir que té algun tipus de vidre? No. Sí, perquè que entenc que ara acaba de petar l'Eldon al travessar-lo amb l'estoc. Jo havia entès que estava oberta, doncs. Vale. No, oberta, no. Doncs, si aquesta cosa s'ha fos, aprofitaré per entrar. Val. Ah, no, o sigui, entenc que la bola de foc... No, encara hi és, encara hi és. I tant que hi és. I sents aquí com escalfa com un dimoni. Vale. Que la tinc a davant, representa. Sí, i si acabes el torn a 5 peus, cremes. Sí. I he dit, apaga això d'una vegada. Des de darrere. No em pot apagar, si estic jo aquí. No, jo ataco aquest d'aquí davant que tinc. Va, foli. Vull. Perdó. És que estic intentant buscar. De cop sentiu... El terra sembla que comenci a cedir. La mare que em va parir. Li faig un rayo d'escatxa per veure si intentar evitar l'incendi, diguéssim. Foli. Però aquí li tires el rayo d'escatxa. El bitxo aquest d'aquí davant. No, vale. Tires el raig de gel, impacta, algunes de les fibres vegetals es congelen, cauen desfetes, i un soroll estrepitós regna a la petita sala. Cau primer part de la impremta que teniu més al nord i s'enfonsa tot el pis.
fins just davant dels peus del Thok. El Thok veu perfectament com Helga, Erevan, Mil i la bèstia brum, cauen i es precipiten avall. Tirada de salvació els 3. Gràcia i dificultat 10. De què? De quin tipus? De destresa. No, no hi sé que tens de pillar-la a la Helga, que la tinc de davant? Sí. Sí. Va, igualment... I he de tirar? Li dones un dau extra a la Helga. Necessita tires avantatge, Helga. Helga. No l'agafis, que baixem avall per culpa seva. És la que tinc de davant. Mil. Buah. Diu, jo puc fer allò de la caïda lenta o no ara? També sí, no? També, no. Sí, tant. Això diu... Puedes usar tu reacción cuando caes para reducir cualquier daño por caída que recibas en una cantidad igual a 5 veces tu nivel de monje. Però tu primer fes la salvació de destresa, perquè si la salves, no et faràs mal. Ah, va bé. Vinga, i explica'm com fas la caïda aquesta fantàstica. Doncs, res, jo quan, de cop i volta, com que sóc una mica monjo, doncs, a la que veig que cedeix els peus, tendeixo a agafar-me sempre com un pop a les parets del costat. I això ja frena la meva caiguda i, baixant amb les mans per les parets dels peus, baixo com abans, com si fos un ascensor. Mentre ell va frenant, al seu voltant baixa part de l'impremta ja fosa, els mobles, el terra, i entre ells també aquell monstre que quan cau es desfà amb un munt de branques. M'imagino jo... la Helga pillada de la mà d'en Thok. I de la bota de la Helga, la Mil. Com, com? I de la bota de la Helga, la Mil, quedant com una mena d'espaguetis, ah. On que quan la Mil mira avall, se n'adona que està a molt poquet, ja de terra. Però ha evitat la caiguda. La Helga, al enfonsar-se al terra, es desconcentra, i de cop la bola de foc s'apaga. Gràcies a Dios. El col·lapse apaga tot el foc que havia a la sala. El terra, el petar a terra, el mateix vent l'apaga. Tot queda buit. La sala queda estranyament buida, sense el terra. Us veieu amb dos pisos diferents. Es fa la nit i comenceu a sentir els primers udols que l'anuncien. La boira, malgrat ser més fosc, sembla que brilli encara més, contrasti amb la foscor. I el bosc sembla més amenaçador que mai. Si no recordo malament, en Davian us havia dit que havien entrat uns druides. Quants, aproximadament? Dos, ens va dir. Tres. Jo recordo quatre, eh? Jo tenia al cap dos, però no me'n recordo. Jo diria que tres. Un se'ns ha escapat. Un nombre indefinit de druides. Un se'ns ha escapat segur. Si em permeteu, després d'aquesta destrucció, farem una fosa i us recol·locaré. Us veig tot a la sala de fermentació. Ve a ser com el punt central des del que heu entrat i en el que heu investigat tota la part superior. A fora comença a ser negra nit. Jo quan sento els udols, és que a mi m'agradaria treure el cap per una finestra cap a direcció al de Llonses, on hi ha el Davian. Sí. I amb el meu poder així taumatúrgic fer un crit ben fort dient
La casa ja està lliure. Podeu tornar. M'imagino la Helga sota el porxo de la Brema fent la taumatúrgia. Automàticament després del crit, els corps s'aixequen, els de dintre, i surten per algunes escletxes, per algunes finestres, tot cridant. A la vegada que del fons del bosquet, et sembla que un altre petit estol també s'aixeca i ve cap a vosaltres. Un estol de corps. Volen resant per sobre les vinyes i l'aerodinàmica fa que la boira creï aquells remolins a les puntes de les seves ales fins que s'apropen i quan estan a punt gairebé de xocar amb tu es crea com una mena de núvol negre, implosionen i aterra davant teu la família Martikov. T'abracen, t'agafa en Davian, t'agafa de l'espatlla i et diu: la nit de Baròvia no és segura, entrem a dintre, tanquem les portes. I mentre veiem com en Davian fa entrar la Helga i darrere seu entra la família, mirant enrere, les portes del Mag dels Vins es tenca i la sessió 14 de la Maledicció d'Estrat s'acaba. Ai, que hem matat els que no havíem de matar. Madre mía. Bueno, Déu-n'hi-do, eh? Se'ns ha allargat una mica la punyetera batalla aquesta dels Druides, però bueno, ha anat bé? Sí. Molt bé. 14, sessió 14 i la 15, pels que seguiu les partides, tornarà al juliol, per això que diuen de l'adulting i de la feina que tenim i aquestes coses. O sigui que gràcies per seguir-nos, espero que us ho hagueu passat teta com nosaltres i ens veiem d'aquí un meset. Bona nit a tothom. Adéu. Bona nit. Bona nit. Bona nit.